Fogona, que també l'integro dins d'aquest territori o aquestes poblacions adjacents a la conca de Barberà. Per tant, escolta, poden fer milers de tesis amb la documentació que encara ens queda a la comarca. Hi ha una cosa que lamentarem sempre, que és la crema dels arxius pròpiament d'aquí, que seria l'arxiu de la vegueria, l'arxiu de la batllia i l'arxiu de protocols. El reflex més important de la societat es troba sempre en els protocols notarials. Això, lamentablement, no ho tindrem mai, perquè doncs, ens ho varen cremar. Però la feina no se l'acabarà. Milers de tesis doctorals. Va, som-hi, què més? Molt bé. Us presento a la Maria Bonet. La Maria Bonet és catedràtica d'Història Medieval a la Universitat Rovira i Virgili, especialitzada en l'estudi dels ordres militars, fonamentalment l'ordre de l'hospital. Darrerament s'ha ocupat en temes, sobretot, que estan relacionats amb la identitat, la governança internacional i els entramats socials o religiosos al voltant d'aquest, de l'hospital, templers, sí, hospitalers. S'ha dedicat també molt a la recerca de les relacions socials, econòmiques i de poder a Catalunya, amb especial atenció a la Catalunya meridional, és a dir, a la Catalunya Nova, i especialment a Tarragona. Els temes referents a la guerra i a la violència de Catalunya del segle XII, és a dir, al voltant del segle XII, han estat l'objecte de la seva atenció de les últimes publicacions en les que ha treballat. De la seva obra, a mi m'agradaria destacar en especial un article publicat en un lloc una mica insòlit, on no se'ns acudiria anar a buscar, que és el Butlletí Arqueològic. El Butlletí Arqueològic va publicar una interessantíssima xerrada que va vindre a fer aquí Montblanc fa bastants anys, convidada per l'Associació Medieval de la Llegenda de Sant Jordi. Era en el marc de Sant Jordi que la van convidar a venir i va fer una xerrada. El títol, jo crec que no és el mateix, o potser sí, ja ens ho diràs, el títol de l'article és La conca de Barberà i Montblanc a la cruïlla del segle XII. Era el mateix que la conferència que vas fer a Tarragona, si era o aproximat? Proper, segurament. Era proper. El Josep Maria l'he preguntat sobre els papers, a mi m'agradaria preguntar sobre els recursos humans. Per les teves aules, per les aules de l'URB, per hi passen els futurs investigadors, els futurs estudiosos que hauran d'anar a buscar aquests papers. Com veus a les noves fornades de medievalistes, d'historiadors? Hi ha interès per la història medieval? Hi ha interès per la història en general? O és una disciplina que ha anat a més o ha anat a menys? Parlem una mica. Doncs és molt bona pregunta, perquè realment crec que hi ha un problema amb la història, en el sentit que el periodisme ha infectat la història, així com altres disciplines auxiliars, fins al punt que al final allò que és substantiu de la història, que és explicar la història a través de les causes, comprendre què hi ha darrere, no? Com deia Marc Bloch, pensar, mirar la història cap enrere, o com deia Pierre Vilar, pensar històricament, tot això ha desaparegut en general. Predomina la història contemporània, perquè és la més propera amb aquesta història d'ara, periodística, i tot allò que fa referència a èpoques més antigues, que és més complexa, i sobretot que s'ha de llegir una documentació en llatí, que has de tindre unes eines de lectura diferents, de paleografia, doncs realment a les nostres aules és difícil atreure a cap estudiant, en aquest sentit. Però bàsicament la qüestió és més profunda i més greu. Bàsicament perquè s'ha convertit en una visió molt superficial de la història. No hi ha una lectura, diguéssim, d'això, de les raons socials, econòmiques, de poder, i s'acaba fent, repeteixo, història bàsicament contemporània o, com deia, les disciplines auxiliars, l'arqueologia, les han elevat a la categoria de ciència, no? Que tenen una part científica, però que no són història. O sigui, és una part que ens ajuda a comprendre la història, fins a l'extrem que nosaltres tenim ara un grau, bueno, no nosaltres, totes les universitats catalanes i pràcticament espanyoles, un grau en arqueologia, no? Com si això doncs, tingués algun sentit realment, quan en realitat, repeteixo, doncs, és una eina per fer la història més completa. Però al final el que hem de saber formar són historiadors. O sigui que la tasca és complicada,
i els temps que, en què ens trobem estan marcats per això, per una aproximació molt epidèrmica de la història, novel·les històriques, pel·lícules, arqueologia, poc pensament històric. Així és com ho veig, perdoneu-me si sóc una mica pessimista. A veure, us ho has posat difícil, eh? De fet, el primer punt que volia posar sobre la taula, el Sandro me'l va criticar molt, és el mateix títol de la conferència d'avui, però ho he d'admetre, va ser per provocar una mica, no? Ja el vaig posar entre cometes perquè sabia que m'ho diries. El títol era Els ordes religiosos i els ordes monàstics en la reconquesta de la Conca de Barberà. Tots quan anàvem a escola de petits ens parlaven de la reconquesta. Ara, després, posteriorment, es va passar el repoblament. Ara es parla de la colonització. Sants on són? Reconquesta, colonització? A veure, home, el títol jo ja te'l vaig criticar malament. Dic, home, reconquesta, els ordes religiosos militars no van tenir cap participació, almenys a la Conca, a la reconquesta. Una altra cosa diferent i diversa és a Tortosa i a Lleida. Òbviament, no només els ordres religiosos, fins i tot el bisbe de Barcelona també va participar, no? I a més d'una manera molt important econòmicament i a més personalment. Però els ordres religiosos a la Conca de Barberà no van tenir la més mínima participació en la reconquesta. En tot cas, parlem després, i jo no sé si estarà d'acord amb la meva col·lega, en la colonització ja veurem el que van fer a la colonització, ja ho veurem. Jo tindré les meves idees, que probablement tindré temps d'exposar. Breument. Bé, estic d'acord amb el que ha dit abans la doctora Maria Bonet sobre el tema de la gent que fa medieval. Sí, és complicat. Jo mateix, sóc el secretari d'unes beques que dona la Fundació Noguera per a tesis doctorals que hagin tingut la màxima qualificació. Enguany se n'han presentat 8, 7 d'història moderna i contemporània i una de medieval. Què vol dir això? Vol dir que d'entrada no hi ha tant d'interès en aquests moments en el que és la història medieval, malgrat que hem de reconèixer que Catalunya havia tingut, aquesta és la veritat, una explosió de medievalistes importants. Els hem tingut des dels anys 30 fins fa poc temps. Però ara tot això ha baixat i és lamentable perquè, a més, la història medieval, com a mínim, és molt divertida. I, per tant, la gent això no ho sap. I després hi ha també la dificultat que bona part de la documentació que nosaltres utilitzem és en llatí. I després també amb una escriptura que moltes vegades és difícil d'entendre. I per tant, són dificultats que òbviament tenen els alumnes o els pretendents a alumnes d'aquestes especialitats. Estic d'acord amb tu, Maria. Molt bé. Doncs parlem de la Conca. Parlem de la Conca. Estem aquí per parlar de la Conca. I parlem de la Reconquesta, o situem-nos al segle X. La documentació de l'època, alguns documents que s'hi refereixen, parlen de la comarca, parlen de com si fos un lloc absolutament despoblat. Jo havia apuntat horrible i solitudine, no? Com no hi vivia ningú, això era un mar robat. Era realment així? És a dir, abans de Ramon Berenguer IV, la Conca era terra de ningú, era terra de frontera, això és el que es parla? Jo, a més, vull dir com que no hi era, no ho sé. Aquesta és la primera, però és clar, això és molt fàcil de respondre, perquè això ho podeu respondre tots vosaltres, com jo. Però jo haig de dir que tu, l'altre dia que estàvem parlant per preparar això, en els documents, quan es dona una població aquí, o almenys dues poblacions que es van donar aquí, que el comte o els comtes de Barcelona van donar els seus vassalls, per dir-ho d'una manera, en dos d'aquests documents
es parla in loco, ho diu en llatí, in loco horroris et vaste solitudinis. Això, en el nostre llenguatge, vol dir en el lloc d'horror, d'horror i d'amplíssima solitud. Aquesta expressió que la utilitzen l'adoració d'Ollers i l'adoració d'Anguera a finals del segle XI, es troba a altres documents de l'Urgell, també es dona i es va anant repetint. Esclar, és una expressió que treuen de la Bíblia, del Deuteronomi, un dels llibres, diguem-ne, de l'Antic Testament, que diu no sé què, fa referència a Israel, que havien d'anar a un lloc, horroris et vaste solitudinis. Esclar, si nosaltres ho acceptem en el peu de la lletra, sembla que a la Conca de Barberà, en aquells llocs, en aquell moment, no hi havia ningú. Sembla. La qual cosa es contradiu amb les recerques arqueològiques. Això ens ho haurien d'explicar els arqueòlegs. Jo crec que... A veure, a la Conca tenim dos aspectes. N'hi ha un de positiu i un de negatiu per al coneixement de la nostra comarca. L'aspecte positiu és que tenim bastants treballs de recerca. La Maria, aquest de la Cuina de Montblanc és fantàstic. D'altres també, aquell publicat a la revista Hispània, també a mi em va agradar molt. Sobretot totes les relacions feudo-basellàtiques, les relacions dels contes amb els vassalls que té aquí, la relació dels vassalls amb els senyors que treballen la terra, etc., i a més són consultables per internet. Busqueu Maria Bonet Donato i els trobareu tots i us els podeu deixar. Per tant, els seus treballs són importants. Jo mateix també en tinc interessants. Vull dir, jo crec que un dels millors treballs que he fet és el de la conquesta de Vimbodí, la colonització de Vimbodí. No sé si el tens aquest llibre, home, està exaurit. Hi ha el Carela per aquí? No, l'alcalde de Vimbodí no hi és. Llàstima, perquè li diríem a veure si em fa una redicció perquè no n'hi ha. Ja li fareu, ja. Què? En gens? Sí. No es dona ningú. Escolta'm, hi ha aquest. Després, l'Antoni Carreras, no, però deixa-m'ho perquè això és important. L'Antoni Carreras va fer també a veure si la Conca estava poblada o despoblada des del segle V fins al segle XI. I diu que estava bastant despoblada, bàsicament. Bé, no ho sabem. Jo crec que estava despoblada primer, perquè hi ha tota una sèrie d'incursions des de finals del segle X fins a començaments del segle XII, com a mínim hi ha tres de força, de molt fortes, que són les que va estudiar l'Albert Benet i Clarà, que aquestes van afectar terriblement, segons aquest autor, la nostra comarca. Per altra banda, home, algú hi havia d'haver, quan s'han conservat els topònims musulmans? Jo sóc de Solivella. Solivella és un topònim àrab, Vimbodí, hi ha algú de Vimbodí? No para. Vimbodí és un topònim àrab. Vinaixa és un topònim àrab. Durà, diuen que també és un topònim àrab. Per tant, si es van conservar, home, a Cabra, Rovira, a Cabra què teniu? La font de Solivella, no? El pou font de Solivella. Escolta, a Cabra, el terme de Cabra, però que està aquí a la vessant de la Conca, ja, no? Sí. És un altre topònim àrab. Això s'ha conservat. Si no hi hagués hagut algú, això no es podia conservar. Per tant, potser hi havia poca gent, però algú hi havia d'haver. Per altra banda, també, que no hi havia massa gent, hi ha un aspecte que no hem tocat gaire, que és l'aspecte de l'eremitisme que hi havia aquí. Escolta, el tema de Poblet, negat per molta gent, Poblet va ser un personatge, un eremita que va existir de veritat. Per tant, si hi havia un eremita que es deia Poblet, coi, alguna gent hi havia. Un altre eremita que estava per aquí era el Ramon de Vallbona.
també absolutament documentat. Per tant, algú hi havia d'haver. Ara, escolta, aquí no hi ha capitulacions de la població com hi va haver a Lleida o com hi va haver a Tortosa. No hi ha cap nucli poblacional seriós. Ara, aquí hi devia haver gent, segur, ja sé que m'hi havia agafat. No, en aquesta línia, doncs, veure com, sobretot a finals del 10 i fins a mitjans de l'11, tota la zona més avançada de la comtat de Barcelona i d'Urgent està d'alguna manera esquitxada per castells, castells que el que fan és aquesta defensa de marca i que, com dius, es dedueix que hi ha dificultats per ocupar-ho, perquè hi ha incursions andalusines que van davallant, però van davallant sobretot a partir de la segona meitat del segle XI, sí? Quan sí. Hi ha tot el tema dels regnes de taifes, tenen ja problemes interns, per dir-ho d'alguna forma simplificada. I què passa? En aquesta zona més fronterera, i tenim documents, encara que es diu que està, jo he agafat per exemple el cas de Forès, no? Cap home hi habita, ni cap jou llaura, cap jou de bous llaura, però en aquest mateix document, que és de 38-58, es dona com a feu els delmes. Per tant, i en el de Pere de Barberà, Pere Arnau de Barberà, també es donen rendes. Per tant, quan s'estan distribuint rendes, tot apunta a que ja hi ha colons, que ja hi ha activitat agrària, segurament afectada o limitada per tot el que significa estar a la frontera. El que tenim clar és que això és un terreny fronterer. Surt com a marca del comtat de Manresa, surt com a marca del comtat d'Urgell, de Barcelona, de formes diferents. I aquestes condicions de vida, naturalment, doncs, són més complicades, però és una marca molt, molt generosa, molt àmplia, que va pràcticament des del Llobregat al Mascansat, és a dir, que estem parlant d'un àmbit de Catalunya bastant notable en termes territorials i que més o menys s'articula de la mateixa manera. Estic d'acord, no hi ha nuclis de població, però és que tampoc n'hi ha masses a la Catalunya Vella sòlida. Hi ha viles, hi ha ciutats, d'acord? Però la mena de poblament que hi ha, o d'ocupació, és molt, podríem dir, fraccionada, molt trencada, no? Que correspon a la primera edat feudal. Hi ha també aquell aspecte, no? Que hi ha possibles o futurs habitants de l'Espluga de Francolí, allò que diuen, sí, nosaltres vindrem, estem parlant de l'any 1150, 1149-1150, nosaltres vindrem a habitar i a colonitzar a l'Espluga de Francolí quan hagi caigut, si donava, en mans de cristians. És a dir, escoltava, el 1149, la gent que, del nord, perquè no venen de res, venen del nord, que havien de venir aquí a la Conca, encara tenen por. És a dir, tenen por a Siurana. Per què? Perquè Siurana és un castell en el qual, de tant en tant, fa gràcies en aquest territori. És a dir, Poblet, a l'Eremita Poblet l'agafen i se l'emporta. El pobre Ramon de Vallbona li passa el mateix, també se l'emporta cap a Siurana, bueno, i després s'escapa, o el que sigui, no? Però vull dir que Siurana és un element que en aquella gent doncs, els hi feia por. Sí, però això és el segle XII. Això és el mitjà del segle XII, sí. Parlem de la reconquesta de la comarca té com a dues fases. Tornem un moment a la primera, el primer intent repoblador, el segle X, finals del segle X, quan la línia fronterera estava a la serra de Caral i a la serra de Miramar. Sí. A mi m'agradaria que comentés que era una època de castells, sí, més que de castells en el sentit de castell, de torres defensives. M'agradaria comentar que alguns treballs d'arqueòlegs, altra vegada sé que no us agrada que ho comenti, però és la realitat. Alguns treballs d'arqueòlegs han posat en dubte que aquestes torres defensives com no fossin o estiguessin relacionades tant amb els cristians com amb els musulmans. No sabem si eren torres defensives dels cristians contra els musulmans a la Serra de Prades o bé dels musulmans contra els cristians que venien del comtat de Barcelona i de Manresa. Això ve avalat
perquè a la torre de Santa Perpètua, del sí, sí, de Santa Perpètua, l'arqueòleg que va fer l'excavació va fer una prova de carbó 14 a un dels de les fustes del, sí, de la torre i la cronologia no quadrava amb la tesi tradicional de quan es reconquereix la Santa Perpètua de Gaià. Ho dic perquè això, tot això també està evolucionant en aquests moments, no? I també evoluciona en l'altre sentit que al segle X s'ha de parlar també d'un altre fet molt important que no es pot obviar, que són les ràtzies musulmanes. Especialment n'hi ha una de molt característica o molt estudiada, o que és la més simbòlica, que és la de l'Almanzor, Almansur, que va cap a Barcelona, però que d'alguna manera afecta també els pobles de la Conca de Barberà. Sí, sí. Sants. Què vols que digui? Que comentis les ratxes musulmanes i especialment la de l'Almanzor. A veure, aquí hi ha tres ràcies, segons Benet, Albert, Benet i Clarà, tres ràcies musulmanes importants que van afectar profundament la nostra comarca. Aquesta primera, que és del 985, és la del Montsó. La veritat és que no anava contra la Conca, anava contra el pla de Barcelona, però efectivament, segons Benet, va passar per aquí i per tant els efectes van ser devastadors. Aquesta, la primera, després n'hi ha una altra, espera't, que... Ui, mare de Déu, quantes n'hi ha. Bueno, jo ho veig. N'hi ha una altra a finals del segle XI, o a mitjan temps, a mitjan segle XI, n'hi ha una altra de molt forta. Després hi ha una contra, diguem-ne, revolució, que és que a la segona meitat del segle XI, aquí, hi ha un interès, un nou interès per colonitzar i reconquerir i colonitzar la comarca. A la segona meitat del segle XI, bueno, és quan es dona el castell de Barberà, quan es dona Forès, quan es dona Conesa, etc. I després hi ha una tercera falconada també important entre el 1102, 1104 i 1105, que són dels almohades, no? I aquesta sembla que també provoca una certa destrucció dels castells que s'havien implementat o s'havien doncs construït aquí a la comarca. I després ja, a partir d'aquestes tres, diguem-ne, falconades importants, hi ha la reconstrucció de la comarca. Aquesta reconstrucció, que serà a partir del 1113 fins a 1150. I, efectivament, en molts dels documents que hi ha d'aquesta època, ara estic pensant en el castell del Tallat. El Tallat, per cert, és un altre topònim sarraí àrab, que vol dir la talaia. Imagineu-vos, tota la vida havíem pensat que el Tallat era un espadat. No, no, és també un topònim d'origen àrab. Ho dic perquè bona part de les concessions que fan els comtes en aquest territori, una de les imposicions o una de les condicions que posen en els seus vassalls és que construeixin el castell. I això es dona majoritàriament en aquesta època que dic jo, després de 1113 fins al 1149-1150. No? Per tant, ara no sé què volia dir. No. Bueno, parlàvem... És igual, va, tira. De les ràtzies àrabs. De les ràtzies àrabs. Les ràtzies van tallar aquesta primera... aquest primer intent de repoblar, de reconquerir la comarca? No, sí, no, en absolut. El que passa que, certament, hi havia unes dificultats afegides, però la ràtzia les practicaven també els cristians en el territori andalusí. És sí, a dir, que eren d'anada i tornada, en moments podríem dir de més activitat, com seria l'època del Mansur, perquè realment va ser una època en què s'estava començant a desplomar el califat i el Mansur buscava rèdits de forma, podríem dir, diferent, no?
o bé, com dius tu, a principis del 12, quan hi ha tot el tema de la explosió dels almohades. Però també hem de tenir en consideració que tots aquests castells de la frontera servien per, d'alguna manera, fustigar o tindre alguna mena d'atac a les posicions andalusines. De fet, el 1105, des del comtat d'Urgell, es conquereix Balaguer. I aquesta és una fita, penso que és cabdal. A partir d'aquest moment, efectivament, hi ha una sèrie d'infeudacions, de posicions en tot aquest territori que estem intentant explicar, no? Que aniria des de l'Urgell fins a la Conca, i que realment, resseguint el diplomatari de Poblet de l'Agustí Altisent, podem observar com hi ha una intensificació, com s'estan apropant o s'estan posicionant cap a Lleida, o cap a la zona també de la Conca, com deies anteriorment, tot el que és la posició del Baliat de Siurana, que també ocasionava doncs, aquests atacs. Per tant, estic d'acord amb la destrucció que arriba per aquestes falconades, però també els cristians estan guanyant el terreny i, de fet, acaben guanyant la partida. Estan guanyant el terreny, s'estan posicionant i s'estan posicionant en un sistema militar, podríem dir, diferent als andalusins, en el sentit que controlen millor el territori. En l'època ja del segle XI, quan hi ha tota la situació dels taifes, recuperen les ciutats. L'Andalus d'alguna manera intenta rellençar-se en aquestes ciutats, podríem dir, entre comentes, més provincials, d'acord? Però perden capacitat militar operativa, la perden. I és potser en aquest moment en què el món cristià, encara que amb uns recursos segurament més pobres, no? O menys, podríem dir, població també, poden posar una mica les primeres dificultats serioses, insisteixo, des dels anys 30 als anys 50 del segle XII hi ha tota una sèrie d'infiltracions, les que comentaves, però sí. També s'observa com se van apropant a Lleida, o sigui, estan concedint llocs que ja són molt propers a Lleida. La pregunta clau, per què no ataquen Lleida? Poden? No poden? Segurament no poden. Aquí també hi ha la disputa, penso, això ja és un tema més complicat, entre el comte d'Urgell i el comte de Barcelona. El comte de Barcelona no li interessa que Urgell acabi conquerint Lleida de motu propi. I, exacte, i aquí, després si vols comentes el de Barberà, no? Per mi Barberà té una funció, la dotació als templers de Barberà és una tentativa de marcar frontera interna entre els cristians, com passarà a Novilles, a Navarra, amb Aragó. Jo encara tinc una altra idea. Doncs digue'ns. No, home, el comtat d'Urgell vol arribar fins al mar. Oh, clar. Per això té Forès i per això té Barberà. Però naturalment el comte de Barcelona no detalla. Molt bé. El problema que tenim també són les fonts. Sí. Perquè les fonts d'Urgell no han arribat de la mateixa manera que han arribat les fonts de Barcelona. Sí. Amb la qual cosa la nostra imatge està una mica esbiaixada, diguéssim, cap al qui va acabar guanyant la partida, al meu entendre, Ramon Berenguer IV. O sigui que, efectivament, el comte d'Urgell tenia unes possibilitats i unes potencialitats, no diré equivalents, perquè no tenia Barcelona, però notables, notables en termes de poder prosperar. Parlau de les disputes entre dos comtes, el d'Urgell i el de Barcelona. Home, era bàsicament de col·laboració. Sí. Bueno, sí, disputes, no? Sí, hi entrarem. De col·laboració envers la Conca, al segle XI aquesta frontera de Caral-Miramar baixa el Pla, al segle XI és quan s'infeu de Barberà, no? Barberà, Pira, Conesa, Prenafeta, ja ho havia apuntat aquí, les dues Esplugues, l'Espluga Jussana amb l'Espluga Sobirana, i és potser en aquest marc de competició soterrada, a veure qui avançava més, que es planteja un problema, el de les falsedats documentals. Jo he llegit que a veure, hi ha molts medievalistes que diuen que molts documents dels que remeten, que estan posats cronològicament com del segle XI, en realitat es van redactar al segle XII falsificant les dates i falsificant el contingut. Això també alguns autors ho emmarquen en aquesta disputa entre el comte de Barcelona i el comte d'Urgell, perquè atribueixen aquestes falsificacions al comte de Barcelona.
perquè així el comte de Barcelona justificava la seva preeminència a la Conca de Barberà. Després parlarem de quines eines va fer servir el comte de Barcelona per imposar-se en aquesta lluita semisoterrada. Això, alguna cosa has escrit, no, no Maria, sobre tot això? Sí, bueno. Ens ho expliques una mica? Ens parlem una mica de la falsa. No, bueno, jo ho diré de manera general. Escolteu-me, els documents s'han falsificat sempre. Sempre, sempre, sempre. I a més, a l'època medieval, fins i tot els falsificadors de documents papals, que també els falsificaven, eren excomunicats. O sigui que, en fi, era un pecat mortal seriós. Ara, s'han falsificat sempre. Hi ha una cosa que cal dir. Molts d'aquests documents són falsos, és a dir, poden ser falsos com a escriptura, com a document redactat, però poden respondre a realitats existents anteriorment. Això passava. Bueno, home, avui dia no passa, però antigament sí, passava. És a dir, un podia tenir un bé concedit per un comte, concedit per una autoritat, i naturalment l'element que sustentava aquell dret era fungible. Era fungible. I a més, hi havia cares, vull dir que també es podien cremar. És a dir, un tros de pergamí, que a més eren petitons, però també es podien cremar un paper ja, per descomptat, molt més. Per tant, moltes vegades, algun d'aquests documents importants que reflectien drets concedits pel comte a un privat o a un vassall seu, podia haver desaparegut, o podia haver estalviat, o podia haver-se cremat, o el que fos. I aleshores, a vegades, doncs feien, en una època posterior, un contingut redactat en una altra època d'un contingut d'aquell document que s'havia exerciat. Escolteu-me, jo he tocat molts pergamins, he tocat molts de pergamins. I, per exemple, a l'Arxiu Històric de Protocols de Barcelona, de seguida, tocant, només tocant, vull dir, no cal tenir massa idees de diplomàtica arxivística, simplement tocant, home, mirant la lletra ja ho veus encara més fàcilment, però tocant el pergamí ja te n'adones que, ostres, aquest no és un pergamí de l'XI, sinó que més aviat és un pergamí del segle XIII. I per tant, n'hi ha. Per tant, la falsificació de documents es va donar, però moltes vegades el contingut que era falsificat responia a una realitat anterior. És això el que volies que expliqués? Sí. Vale, molt. Maria, sí, t'estàs d'acord, Maria? Sí, suposo que sí. A veure, el que passa que hi ha realment una iniciativa de Ramon Berenguer IV de demostrar els seus drets, o de la cancelleria d'aquella sí. època del XII, demostrar drets a la Conca, que no sabem ben bé si els havia tingut o no, més aviat podríem pensar que no. Per exemple, el document de 1054 que Ramon Berenguer I dona a Arnau Pere a Barberà, que és molt discutit. Aquest, clar, quan li comença a dir que arribarà fins a l'Ebre, a la seva, sí, sí, a la seva sí. previsió, doncs és una notícia estranya, perquè no era pensable en aquell moment que poguessin arribar, tot i que Ramon Berenguer I sí que tenia alguna idea ja bastant més àmplia dels seus antecessors, no? Perquè quan ha arribat a Madrid ja comença a veure que la cosa és possible. Però podem parlar de falsificació, podem parlar d'interpolació. El que està clar és que els comtes de Barcelona, a Barberà en concret, a Barberà, no tenen capacitat de maniobra, encara que es pugui reconstruir fidedigna o falsament el vincle vassallat. No ho tenen. I quan ell li còpia el document de donació als templers, perquè això ho has estudiat tu, Josep Maria, és a dir, que realment el document del comte de Urgell de l'any 32 és imitat, copiat, el 35. Sí, el 35 del comte de Barcelona. Exacte, i fa el mateix document. Aquí el que està intentant és esborrar i dir, no, això ho he donat jo, no ho has donat tu, servint en el mateix document. Sí, sí. Per tant, alguna cosa va passar en el sentit de voler atribuir-se un poder
que no té realment, penso, això ja és una opinió, que no té realment fins que no conquereix, en aquest cas, aquí, Siurana. Ja. Ara, això també ho fan els nobles, eh? Sí, sí. Els nobles també s'inventen donacions, o no? Sí, sí, sí. A tothom. Sí. Tothom que pot, o tothom que té patrimoni. I que no té, diguem-ne, la base legal per demostrar davant d'un jutge que aquella propietat és seva. Bueno, després ja no els judicis. I en els judicis, algunes vegades s'accepten i altres vegades es rebutgen. És a dir, els jutges no sabien diplomàtica arxivística, però home, sabien si el comte de Barcelona en aquests moments només era comte de Barcelona o si era rei de Tortosa. Per tant, la dificultat de saber llatí, de llegir documents, si els llegim, damunt hi ha el risc que aquests documents siguin falsos. Ja, complicada la cosa. Els trens, la feina. Complicada. Avancem fins al segle XII. El segle XII és el gran segle de la reconquesta efectiva. Però fer un incís sobre la falsedat documental. Una manera en què podem començar a ensumar, no? si és fals o no, és els trasllats. És a dir, sí. Quan un document arriba en còpies posteriors que s'ha traslladat, doncs, bueno, aquí és la primera sospita que has de tenir. Sobretot si són documents importants i no tens l'original. Dius, el trasllat de tal, el trasllat de quan, això, on està l'original? Que no es conserva, a vegades, eh? Però els trasllats poden ser... Encara t'hi afegeixo una altra cosa. Vinga, doncs. Hi ha algú de Vimbodí? No. No hi ha ningú de Vimbodí. Per exemple, la carta de donació de Ramon Berenguer IV als habitants de Vimbodí... És falsa? No és que sigui falsa. A la datació, aquests documents comencen primer el nom del comte, dono els habitants, que ja diuen els habitants que ja habiten a Vimbodí i els que vindran, etc. Aquest lloc perquè hi visquin, conreen les terres, etc. Amb les condicions que em donin una novena part de les collites, i al final hi ha sempre la datació. I la datació, generalment fins a 1151 o 1150, és pels anys, aquesta és la diferència de nosaltres de la resta de la península ibèrica. Nosaltres datem pels anys de coronació dels reis francs. Dels reis de França. A Castella no, eh? A Castella daten per l'era Hispània. 38 anys abans que l'era comuna, la nostra. Veieu quina diferència, eh? Bé, per tant, després, moltes vegades, a Castella continuen datant per l'era hispànica i aquí, a partir de 1150, ja s'introdueix l'any, diguem-ne, la data comuna, que és l'any de l'encarnació o l'any de la nativitat, bueno, diguem, però s'introdueix la datació comuna, la que tenim nosaltres avui. En el document de donació de Vimbodí, que conservava l'arxiu de Poblet, bueno, que conservava el monestir de Poblet, perquè després Vimbodí va ser donat al monestir de Poblet, i quan es donava un bé, es donaven també els documents que certificaven que aquell bé, doncs, a partir d'aquell moment, el posseïa, doncs, el donatari, no? Bé, en aquest document de Vimbodí, curiosament, l'any, diguem-ne, de la coronació del rei Franc, que ara no me'n recordo quin és, li van esborrar un pal. Perquè els documents, els anys, no estan pels números que nosaltres utilitzem ara, estan per números romans, és a dir, pals, els quatre pals, ja sabeu, els tres pals eren uns, els 10, les X eren 10, les L eren 50 i les C doncs eren 100, no? Bé, i les M eren 1000, però la M no la posàvem mai, sempre dèiem milèsimo,
Bé, per tant, què van fer? Doncs algú, i probablement van ser els monjos de Poblet, van esborrar un d'aquells pals i a partir d'aquell moment no se sap mai, és a dir, està esborrat, no se sabia l'any, diguem-ne, de la donació del comte de Barcelona de Vimbodí a la gent de Vimbodí. Això què vol dir? Vol dir que d'alguna manera Poblet considerava que Poblet era anterior a la fundació de Vimbodí. Tot això tenia a la llarga interès econòmic, en el qual no m'explanaré, però només sapigueu que fins i tot hi havia aquest, o es dona a la història, el fet de que s'esborra un pal per tal de desfigurar la data, diguem-ne, d'un document. Quin rotllo estem fent? Jo afegiré un altre raspall de document, que sí. És el 1150, és a dir, a la donació de Ramon Berenguer IV del monestir de Poblet, no? Als monjos de Fontfreda, hi ha algunes de les còpies que publica l'Agustí Altisent, que està raspat el número 1, de manera que és 1150. Val? Això no vol dir, alerta, que no hi hagués, potser, ell ho va deixar una mica a l'aire, sí, sí. Alguna qüestió prèvia al 1150, inclús alguna donació. D'acord? De fet, hi ha un donatiu de Cardona al 1150, sí. Per tant, és versemblant que ja hi hagués alguna comunitat cistercenca que hauria rebut quelcom aquí a Poblet. Però la pròpia comunitat, i això és una activitat de l'escrivania monàstica, hauria raspat aquest u per tal de donar... Com el tema de Vimbodí. Exacte, el mateix, per tal que fos la data de fundació de Poblet el 1550. Bé, ja veu una mica el fil del que... Sí, sí, ho expliques perfectament bé. Ja veieu que està complicada, doncs, la cosa, eh? Els uns raspaven, els altres estripaven... Bueno, situem-nos al segle XII, el moment de ple de reconquesta, o la definitiva ja. La diferència entre el segle XII i els intents anteriors és que aquí apareixen els ordres religiosos. Fins al moment, fins a aquesta època, al capdavant hi havia famílies nobiliàries, serveres, etc. En aquest moment apareixen els templers aquí. Els templers venen, sembla, propulsats per la corona. És la corona la que els diu als templers, va, doneu-me un cop de mà o el que sigui. Això ho ha estudiat la Maria, els sants també, però la Maria més en profunditat. Aquesta sembla que competència soterrada, no? Per dir, bueno, parem els peus als senyors feudals perquè hi vull entrar jo. No? Va per aquí? Per a 5 cèntims d'això, hem de veure, hem de pensar en termes ja generals d'Europa, d'Europa, de l'Occident feudal, que hi ha una diferència entre el segle XI i el segle XII. El segle XII, com deia Marc Bloch, és la segona edat feudal en la qual ja no tindríem un predomini de les aristocràcies militars, de l'autarquia i de la fractura territorial, sinó que apareixen noves formes polítiques, això vol dir, en el cas d'Europa, i subsidiàriament aquí, la monarquia i els comtes, això vol dir també noves institucions religioses, hi ha una renovació monàstica molt important, que encapçala el sister, però que també hi participen de forma contundent els ordres militars. Això vol dir també, sobretot, l'aparició de viles i ciutats. Per tant, tenim, segons deia Marc Bloch, la primera i la segona edat feudal. A partir d'aquest esquema genèric, el que podem observar aquí també a la Conca és que d'aquesta condició, situació fronterera que hem vist que va predominar, com s'ha dit ara, fins al 1150, xifres rodones, sí? Es passa a una nova condició, encara que encara estava per conquerir Siurana 1153. Però es passa a una nova situació. Quina és aquesta situació? Bé, la situació és que aquests llinatges nobiliaris tan importants com el Cervera no volen que aquí hi hagi competidors i intensifiquen tot el sistema d'enfeudació, colonització, a partir de les Esplugues, Espluga Sobirana i Espluga Jussana, Pons i Ramon de Cervera. Aquests dos senyors tenien probablement l'ambició de conquerir Siurana,
no diré de forma privada, però sí de tindre un lideratge que el comte no estava disposat a acceptar. Per què no estava disposat a acceptar? Home, havia fet la reconquesta més important que hi ha hagut a Catalunya, de fet, que és Tortosa, el 1141. Sí. Això li va donar un prestigi espectacular. Havia aconseguit doblegar, en un cert sentit, el comte d'Urgell i l'havia fet vessar el seu per Lleida. I com anava a consentir que hi hagués aquests Cervera, per dir potser els més emblemàtics, però no eren els únics, podem esmentar Pere Puigverd una miqueta més tard, que en definitiva governaven la conca de forma, no diré independent, però quasi independent en referència a aquests poders comtals que estaven també d'alguna manera desenvolupant-se. I és en aquest context, en aquestes circumstàncies, primer tindríem aquesta posició de Barberà que no acaba de fraguar, que no acaba de fraguar, si més no, al moment de la dotació, que és 1135, perquè naturalment encara estem en plena frontera i, bueno, tu ho explicaràs millor. Fogona, que també l'integro dins d'aquest territori o aquestes poblacions adjacents a la conca de Barberà. Per tant, escolta, poden fer milers de tesis amb la documentació que encara ens queda a la comarca. Hi ha una cosa que lamentarem sempre, que és la crema dels arxius pròpiament d'aquí, que seria l'arxiu de la vegueria, l'arxiu de la batllia i l'arxiu de protocols. El reflex més important de la societat es troba sempre en els protocols notarials. Això, lamentablement, no ho tindrem mai, perquè doncs, ens ho varen cremar. Però la feina no se l'acabarà. Milers de tesis doctorals. Va, som-hi, què més? Molt bé. Us presento a la Maria Bonet. La Maria Bonet és catedràtica d'Història Medieval a la Universitat Rovira i Virgili, especialitzada en l'estudi dels ordres militars, fonamentalment l'ordre de l'hospital. Darrerament s'ha ocupat de temes, sobretot, que estan relacionats amb la identitat, la governança internacional i els entramats socials o religiosos al voltant de l'hospital, templers i hospitalers. S'ha dedicat també molt a la recerca de les relacions socials, econòmiques i de poder a Catalunya, amb especial atenció a la Catalunya meridional, és a dir, a la Catalunya nova, i especialment a Tarragona. Els temes referents a la guerra i a la violència de Catalunya del segle XII, és a dir, al voltant del segle XII, han estat l'objecte de la seva atenció de les últimes publicacions en les que ha treballat. De la seva obra, a mi m'agradaria destacar en especial un article publicat en un lloc una mica insòlit, on no se'ns acudiria anar a buscar, que és el Butlletí Arqueològic. El Butlletí Arqueològic va publicar una interessantíssima xerrada que va vindre a fer aquí Montblanc fa bastants anys, convidada per l'Associació Medieval de la Llegenda de Sant Jordi. Ella, en el marc de Sant Jordi, la van convidar a venir i va fer una xerrada. El títol, jo crec que no és el mateix, o potser sí, ens ho diràs, el títol de l'article és La conca de Barberà i Montblanc a la cruïlla del segle XII. Era el mateix que la conferència que vas fer, te'n recordes? Si era o aproximat? Proper, segurament. Era proper. El Josep Maria l'he preguntat sobre els papers, a mi m'agradaria preguntar sobre els recursos humans. Per les teves aules, per les aules de la URB, per hi passen els futurs investigadors, els futurs estudiosos que hauran d'anar a buscar aquests papers. Com veus a les noves fornades de medievalistes, d'historiadors? Hi ha interès per la història medieval? Hi ha interès per la història en general? O és una disciplina que ha anat a més o ha anat a menys? Parlem una mica. Doncs és molt bona pregunta, perquè realment crec que hi ha un problema amb la història, en el sentit que el periodisme ha infectat la història, així com altres disciplines auxiliars, fins al punt que al final allò que és substantiu de la història, que és explicar la història a través de les causes, comprendre què hi ha darrere, no? Com deia Marc Bloch, pensar mirant la història cap enrere, o com deia Pierre Vilar, pensar històricament, tot això ha desaparegut, en general. Predomina la història contemporània, perquè és la més propera amb aquesta història d'ara, periodística, i tot allò que fa referència a èpoques més antigues, que és més complexa, i sobretot que s'ha de llegir amb una documentació en llatí,
que has de tindre unes eines de lectura diferents, la paleografia, doncs realment a les nostres aules és difícil atreure a cap estudiant en aquest sentit. Però bàsicament la qüestió és més profunda i més greu. Bàsicament perquè s'ha convertit en una visió molt superficial de la història. No hi ha una lectura, diguéssim, d'això, de les raons socials, econòmiques, de poder, i s'acaba fent, repeteixo, història bàsicament contemporània o, com deia, les disciplines auxiliars, l'arqueologia, les han elevat a la categoria de ciència, no? Que tenen una part científica, però que no són història. O sigui, és una part que ens ajuda a comprendre la història, fins a l'extrem que nosaltres tenim ara un grau, bueno, no nosaltres, totes les universitats catalanes i pràcticament espanyoles, un grau en arqueologia, no? Com si això doncs, tingués algun sentit realment, quan en realitat, repeteixo, doncs, és una eina per fer la història més completa. Però al final el que hem de saber formar són historiadors. O sigui que la tasca és complicada i els temps en què ens trobem estan marcats per això, per una aproximació molt epidèrmica de la història, novel·les històriques, pel·lícules, arqueologia, poc pensament històric. Així és com ho veig. Perdoneu-me si sóc una mica pessimista. A veure, us ho has posat difícil, eh? De fet, el primer punt que volia posar sobre la taula, el Sandro me'l va criticar molt. És el mateix títol de la conferència d'avui, però ho he d'admetre, va ser per provocar una mica, no? Ja el vaig posar entre cometes perquè sabia que m'ho diries. El títol era Els ordres religiosos i els ordres monàstics en la reconquesta de la Conca de Barberà. Tots quan anàvem a escola de petits ens parlaven de la reconquesta. Ara, després, posteriorment, es va passar el repoblament. Ara es parla de la colonització. Sants, on són? Reconquesta, colonització... A veure, home, el títol jo ja te'l vaig criticar malament. Dic, home, reconquesta, els ordres religiosos militars no van tenir cap participació, almenys a la Conca, a la reconquesta. Una altra cosa diferent i diversa és a Tortosa i a Lleida. Òbviament, no només els ordres religiosos, fins i tot el bisbe de Barcelona també va participar, no? I a més d'una manera molt important econòmicament i a més personalment. Però els ordres religiosos a la Conca de Barberà no van tenir la més mínima participació en la reconquesta. En tot cas, parlem després, i jo no sé si estarà d'acord la meva col·lega, en la colonització ja veurem el que van fer a la colonització, ja ho veurem. Jo tinc també les meves idees, que probablement tindré temps d'exposar. Breument. Bé, estic d'acord amb el que ha dit abans la doctora Maria Bonet sobre el tema de la gent que fa medieval. Sí, és complicat. Jo mateix sóc el secretari d'unes beques que dona la Fundació Noguera per a tesis doctorals que hagin tingut la màxima qualificació. Enguany se n'han presentat 8, 7 d'història moderna i contemporània i una de medieval. Què vol dir això? Vol dir que d'entrada no hi ha tant d'interès en aquests moments en el que és la història medieval, malgrat que hem de reconèixer que Catalunya havia tingut, aquesta és la veritat, una explosió de medievalistes importants. Els hem tingut des dels anys 30 fins fa poc temps. Però ara tot això ha baixat i és lamentable perquè, a més, la història medieval, com a mínim, és molt divertida. I, per tant, la gent això no ho sap. I després hi ha també la dificultat que bona part de la documentació que nosaltres utilitzem és en llatí. I després també amb una escriptura que moltes vegades és difícil d'entendre i, per tant, són dificultats que, òbviament, tenen els alumnes o els pretendents alumnes d'aquestes especialitats. Estic d'acord amb tu, Maria. Molt bé. Doncs parlem de la Conca. Parlem de la Conca. Estem aquí per parlar de la Conca. I parlem de la Reconquesta o situem-nos
al segle X, la documentació de l'època, alguns documents que s'hi refereixen, parlen de la comarca, parlen de com si fos un lloc absolutament despoblat. Jo havia apuntat horribili solitudine, no? Com no hi vivia ningú, això era un mar robat... era realment així? És a dir, abans de Ramon Berenguer IV, la Conca era terra de ningú, era terra de frontera, això és el que es parla? Jo, respondria com que no hi era, no ho sé. Aquesta és la primera, aquesta és la primera, però esclar, això és molt fàcil de respondre, perquè això ho podeu respondre tots vosaltres, com jo. Però jo haig de dir que tu, l'altre dia que estàvem parlant per preparar això, en els documents, quan es dona una població aquí, o almenys dues poblacions que es van donar aquí, que el comte o els comtes de Barcelona van donar els seus vassalls, per dir-ho d'una manera, en dos d'aquests documents es parla in loco, ho diu en llatí, in loco horroris et vaste solitudinis. Això, en el nostre llenguatge, vol dir en el lloc d'horror, d'horror i d'amplíssima solitud. Aquesta expressió que utilitzen, que la utilitzen la donació d'Ullés i la donació d'Anguera a finals del segle XI, es troba a altres documents de l'Urgell, també es dona, i es va anar repetint. Esclar, és una expressió que treuen de la Bíblia, del Deuteronomi, un dels llibres, diguem-ne, de l'Antic Testament, que diu no sé què, fa referència a Israel, que havien d'anar a un lloc horroris et vaste solitudinis. Esclar, si nosaltres ho acceptem en el peu de la lletra, sembla que a la Conca de Barberà, en aquells llocs, en aquell moment, no hi havia ningú. Sempre. La qual cosa es contradiu amb les recerques arqueològiques. Això ens ho haurien d'explicar els arqueòlegs. Jo crec que... A veure, a la Conca tenim dos aspectes. N'hi ha un de positiu i un de negatiu per al coneixement de la nostra comarca. L'aspecte positiu és que tenim bastants treballs de recerca. La Maria, aquest de la Cunyada de Montblanc, és fantàstic. D'altres també, aquell publicat a la revista Hispània, també a mi em va agradar molt. Sobretot totes les relacions feudo-vassallàtiques, les relacions dels comtes amb els vassalls que té aquí, la relació dels vassalls amb els senyors que treballen la terra, etc., i a més són consultables per internet. Busqueu Maria Bonet d'Onato i els trobareu tots i us els podeu deixar. Per tant, els seus treballs són importants. Jo mateix també en tinc interessants. Vull dir, jo crec que un dels millors treballs que he fet és el de la conquesta de Vimbodí, la colonització de Vimbodí. No sé si el tens aquest llibre, home, està exaurit. Hi ha el Canela per aquí? No, l'alcalde de Vimbodí no hi és. Llàstima, perquè li diríem a veure si em fa una redició, perquè no n'hi ha. Ja li faré arribar. Què? Entens? No els donaré ningú. Escolta'm, hi ha aquest. Després, l'Antoni Carreras, no, però deixa-m'ho perquè això és important. L'Antoni Carreras va fer també a veure si la Conca estava poblada o despoblada des del segle V fins al segle XI. I diu que estava bastant despoblada, bàsicament. Bé, no ho sabem. Jo crec que estava despoblada primer, perquè hi ha tota una sèrie d'incursions des de finals del segle X fins a començaments del segle XII, com a mínim hi ha tres de força, de molt fortes, que són les que va estudiar l'Albert Benet i Clarà, que aquestes van afectar terriblement, segons aquest autor, la nostra comarca. Per altra banda, home, algú hi havia d'haver, quan s'han conservat els topònims musulmans? Jo soc de Solivella. Solivella és un topònim àrab, Vimbodí, hi ha algú de Vimbodí? No para.
Vingut és un topònim, topònim. Ara, Vinaixa és un topònim àrab. Durant, diuen que també és un topònim àrab. Per tant, si es van conservar, home, a Cabra, Rovira, a Cabra què teniu? La Font de Solivella, no? Pou de Solivella. El Pou, Font de Solivella. Escolta, a Cabra, el terme de Cabra, però que està aquí a la vessant de la Conca, no? Sí. És un altre topònim àrab. Això s'ha conservat. Si no hi hagués hagut algú, això no es podia conservar. Per tant, potser hi havia poca gent, potser hi havia poca gent, però algú hi havia d'haver. Per altra banda, també, que no hi havia massa gent, hi ha un aspecte que no hem tocat gaire, que és l'aspecte de l'eremitisme que hi havia aquí. Escolta, el tema de Poblet, negat per molta gent, Poblet va ser un personatge, una eremita que va existir de veritat. Per tant, si hi havia una eremita que es deia Poblet, coi, alguna gent hi havia. Una altra eremita que estava per aquí era el Ramon de Vallbona, també absolutament documentat. Per tant, algú hi havia d'haver. Ara, escolta, aquí no hi ha capitulacions de la població com hi va haver a Lleida o com hi va haver a Tortosa. No hi ha cap nucli poblacional seriós. Ara, aquí hi devia haver gent, segur, ja sé que m'hi havia agafat. No, en aquesta línia, doncs, veure com, sobretot a finals del 10 i fins a mitjans de l'11, tota la zona més avançada del comtat de Barcelona i d'Urgell està d'alguna manera esquitxada per castells que el que fan és aquesta defensa de marca i que, com dius, es dedueix que hi ha dificultats per ocupar-ho, perquè hi ha incursions andalusines que van davallant, però van davallant sobretot a partir de la segona meitat del segle XI, sí? Quan sí. Hi ha tot el tema dels regnes de taifes, tenen ja problemes interns, per dir-ho d'alguna forma simplificada. I què passa? En aquesta zona més fronterera, i tenim documents, encara que es diu que està, jo he agafat per exemple el cas de Fogués, no? Cap home hi habita, ni cap jou, ni llaura, cap jou de bous llaura, però en aquest mateix document, que és de 38-58, es dona com a feu els termes. Per tant, i en el de Pere de Barberà, Pere Arnau de Barberà, també es donen rendes. Per tant, quan s'estan distribuint rendes, tot apunta a que ja hi ha colons, que ja hi ha activitat agrària, segurament afectada o limitada per tot el que significa estar a la frontera. El que tenim clar és que això és un terreny fronterer. Surt com a marca del comtat de Manresa, surt com a marca del comtat d'Urgell, de Barcelona, de formes diferents. I aquestes condicions de vida, naturalment, doncs són més complicades. Però és una marca molt, molt generosa, molt àmplia, que va pràcticament des del Llobregat al Mascansat. És a dir, que estem parlant d'un àmbit de Catalunya bastant notable en termes territorials i que més o menys s'articula de la mateixa manera. Estic d'acord, no hi ha nuclis de població, però és que tampoc n'hi ha masses a la Catalunya Vella sòlida. Hi ha viles, hi ha ciutats, d'acord? Però la mena de poblament que hi ha, o d'ocupació, és molt, podríem dir, fraccionada, molt trencada, no? Que correspon a la primera edat feudal. Hi ha també aquell aspecte, no? Que hi ha possibles o futurs habitants de l'Espluga de Francolí. Allò que diuen, sí, nosaltres vindrem, estem parlant de l'any 1150, 1149, 1150. Nosaltres vindrem a habitar i a colonitzar a l'Espluga de Francolí quan hagi caigut Siurana en mans de cristians. És a dir, escolteu, el 1149, la gent que, del nord, perquè no venen de res, venen del nord, que havien de venir aquí a la Conca, encara tenen por. És a dir, tenen por a Siurana. Per què? Perquè Siurana és un castell en el qual, de tant en tant, fa gràcies en aquest territori. És a dir, Poblet, a l'eremita Poblet l'agafen i se l'emporta. El pobre Ramon de Vallbona li passa el mateix, també se l'emporta cap a Siurana, bueno, i després s'escapa o el que sigui, no? Però vull dir que Siurana és un element que en aquella gent doncs, els hi feia por. Sí.
Això és el segle XII. Això és el mitjà del segle XII, sí. Parlem de la reconquesta de la comarca, té com a dues fases. Tornem un moment a la primera, el primer intent repoblador, el segle X, finals del segle X, quan la línia fronterera estava a la serra de Caral i a la serra de Miramar. Sí. A mi m'agradaria que comentés que era una època de castells, sí, més que de castells, en el sentit de castell, de torres defensives. M'agradaria comentar que alguns treballs d'arqueòlegs, el treball sé que no us agrada que ho comenti, però és la realitat, alguns treballs d'arqueòlegs han posat en dubte que aquestes torres defensives com no fossin o estiguessin relacionades tant amb els cristians com amb els musulmans. No sabem si eren torres defensives dels cristians contra els musulmans a la Serra de Prades o bé dels musulmans contra els cristians que venien del comtat de Barcelona i de Manresa. Això ve avalat perquè a la torre de Santa Perpètua, del castell de Santa Perpètua, l'arqueòleg que va fer l'excavació va fer una prova de carbó 14 a una de les fustes de la torre i la cronologia no quadrava amb la tesi tradicional de quan es reconquereix la Santa Perpètua de Gaià. Ho dic perquè tot això també està evolucionant en aquests moments, no? I també evoluciona en l'altre sentit que al segle X s'ha de parlar també d'un altre fet molt important que no es pot obviar, que són les ràbies musulmanes. Especialment n'hi ha una de molt característica o molt estudiada, o que és la més simbòlica, que és la de l'Almanzor, el Mansur, que va cap a Barcelona, però que d'alguna manera afecta també els pobles de la Conca de Barberà. Sí, sí. Sants. Què vols que digui? Que em comentis les ràbies musulmanes i especialment la de l'Almanzor. A veure, aquí hi ha tres ràbies, segons Benet, Albert Benet i Clarà, tres ràbies musulmanes importants que van afectar profundament la nostra comarca. Aquesta primera, que és del 985, que és la del Mansur. La veritat és que no anava contra la Conca, anava contra el Pla de Barcelona, però efectivament, segons Benet, va passar per aquí i per tant els efectes van ser devastadors. Aquesta, la primera, després n'hi ha una altra, espera't, Ui, mare de Déu, quantes n'hi ha. Bueno, jo m'ho veig. N'hi ha un altre a finals del segle XI, o a mitjan temps, a mitjan segle XI, n'hi ha una altra de molt forta. Després hi ha una contra, diguem-ne, revolució, que és que a la segona meitat del segle XI, aquí hi ha un interès, un nou interès per colonitzar i reconquerir i colonitzar la comarca a la segona meitat del segle XI, bueno, és quan es dona el castell de Barberà, quan es dona Forès, quan es dona Conesa, etc. I després hi ha una tercera falconada també important entre el 1102, 1104 i 1105, que són dels almohades. No? I aquesta sembla que també provoca una certa destrucció dels castells que s'havien implementat o s'havien construït aquí a la comarca. I després ja, a partir d'aquestes tres, diguem-ne, falconades importants, hi ha la reconstrucció de la comarca. Aquesta reconstrucció, que serà a partir del 1113 fins a 1150. I, efectivament, en molts dels documents que hi ha d'aquesta època, ara estic pensant en el castell del Tallat. El Tallat, per cert, és un altre topònim serraí àrab, que vol dir la talalla. Imagineu-vos, tota la vida havíem pensat que el Tallat era un espadat. No, és també un topònim d'origen àrab. Ho dic perquè bona part
de les concessions que fan els comtes en aquest territori, una de les imposicions o una de les condicions que posen en els seus vassalls és que construeixin el castell. I això es dona majoritàriament en aquesta època que dic jo, després de 1113 fins al 1149-1150. No? Per tant, ara no sé què ho volia dir, però... Bueno, parlàvem... És igual, va, tira. De les ràtzies àrabs. De les ràtzies àrabs. Les ràtzies van tallar aquesta primera, aquest primer intent de repoblar, de reconquerir la comarca? No, sí, no? No, en absolut. El que passa és que, certament, hi havia unes dificultats afegides, però la ràtzia les practicaven també els cristians en el territori andalusí, és sí, a dir, que anaven, eren d'anada i tornada, en moments podríem dir de més activitat, com seria l'època del Mansur, perquè realment va ser una època en què s'estava començant a desplomar el califat i el Mansur buscava rèdits de forma, podríem dir, diferent, no? O bé, com dius tu, a principis del 12, quan hi ha tot el tema de la explosió dels almohades. Però també hem de tenir en consideració que tots aquests castells de la frontera servien per d'alguna manera fustigar o tindre alguna mena d'atac a les posicions andalusines. De fet, el 1105, des del comtat d'Urgell, es conquereix Balaguer. I aquesta és una fita, penso que és cabdal. A partir d'aquest moment, efectivament, hi ha una sèrie d'infaudacions, de posicions en tot aquest territori que estem intentant explicar, no? Que aniria des de l'Urgell fins a la Conca, i que realment, resseguint el diplomatari de Poblet de l'Agustí Altisent, podem observar com hi ha una intensificació, com s'estan apropant o s'estan posicionant cap a Lleida, cap a Lleida o cap a la zona també de la Conca, com deies anteriorment, tot el que és la posició del Baliat de Siurana, que també ocasionava doncs, aquests atacs. Per tant, estic d'acord amb la destrucció que arriba per aquestes falconades, però també els cristians estan guanyant el terreny i, de fet, acaben guanyant la partida. Estan guanyant el terreny, s'estan posicionant i s'estan posicionant en un sistema militar, podríem dir, diferent als andalusins, en el sentit que controlen millor el territori. En l'època ja del segle XI, quan hi ha tota la situació dels taifes, recuperen les ciutats. L'Àndalus d'alguna manera intenta rellençar-se amb aquestes ciutats, podríem dir, entre comentes, més provincials, d'acord? Però perden capacitat militar operativa, la perden. I és potser en aquest moment en què el món cristià, encara que amb uns recursos segurament més pobres, no? O menys, podríem dir, població també, poden posar una mica les primeres dificultats serioses, insisteixo, des dels anys 30 als anys 50 del segle XII hi ha tota una sèrie d'infiltracions, les que comentaves, però sí, també s'observa com se van apropant a Lleida, o sigui, estan aconseguint llocs que ja són molt propers a Lleida. La pregunta clau, per què no ataquen Lleida? Poden? No poden? Segurament no poden. Aquí també hi ha la disputa, penso, això ja és un tema més complicat, entre el comte d'Urgell i el comte de Barcelona. El comte de Barcelona no li interessa que Urgell acabi conquerint Lleida de motu propi. I, exacte, i aquí, després si vols comentes el de Barberà, no? Per mi Barberà té una funció, la dotació als templers de Barberà, és una tentativa de marcar frontera interna entre els cristians, com passarà a Novilles, a Navarra, amb Aragó. Jo encara tinc una altra idea. Doncs digue'ns. No, home, el comtat d'Urgell vol arribar fins al mar. Oh, clar. I per això té Forès i per això té Barberà. Però naturalment el comte de Barcelona no t'italla. Molt bé. El problema que tenim també són les fonts. Sí. Perquè les fonts d'Urgell no han arribat de la mateixa manera que han arribat les fonts de Barcelona. Sí. Amb la qual cosa la nostra imatge està una mica esbiaixada, diguéssim, cap al qui va acabar guanyant la partida, al meu entendre, Ramon Berenguer IV. O sigui que, efectivament, el comte d'Urgell tenia unes possibilitats i unes potencialitats, no diré equivalents, perquè no tenia Barcelona, però notables en termes de poder prosperar. Parleu de les disputes entre dos comtes, el d'Urgell i el de Barcelona. Home, era bàsicament de col·laboració. Sí. Bueno, sí, disputes, no? Sí, hi entrarem.
de col·laboració envers la Conca. Al segle XI, aquesta frontera de Caral-Miramar baixa el Pla. Al segle XI és quan Sinfeu de Barberà, no? Barberà, Pira, Conesa, Prenafeta, jo havia comptat aquí, les dues Esplugues, l'Espluga Jussana amb l'Espluga Sobirana, i és potser en aquest marc de competició soterrada, a veure qui avançava més, que es planteja un problema, el de les falsedats documentals. Jo he llegit que a veure, hi ha molts medievalistes que diuen que molts documents dels, que remeten, que estan posats cronològicament com del segle XI, en realitat es van redactar al segle XII falsificant les dates i falsificant el contingut. Això també alguns autors ho emmarquen en aquesta disputa entre el comte de Barcelona i el comte d'Urgell, perquè atribueixen aquestes falsificacions al comte de Barcelona, perquè així el comte de Barcelona justificava la seva preeminència a la Conca de Barberà. Després parlarem de quines eines va fer servir el comte de Barcelona per imposar-se en aquesta lluita semisoterrada. Això, alguna cosa has escrit, no, Maria, sobre tot això? Sí, bon dia. Ens ho expliques una mica? Ens parlem una mica de la falsedat. No, jo ho diré de manera general. Escolteu-me, els documents s'han falsificat sempre. Sempre, sempre, sempre. I a més, a l'època medieval, fins i tot els falsificadors de documents papals, que també els falsificaven, eren excomunicats. O sigui que, en fi, era un pecat mortal seriós. Ara, s'han falsificat sempre. Hi ha una cosa que cal dir. Molts d'aquests documents són falsos, és a dir, poden ser falsos com a escriptura, com a document redactat, però poden respondre a realitats existents anteriorment. Això passava. Bueno, home, avui dia no passa, però antigament sí, passava. És a dir, un podia tenir un bé concedit per un comte, concedit per una autoritat, i naturalment l'element que sustentava aquell dret era fungible. Era fungible. I a més, hi havia càrrecs, vull dir que també es podien cremar, és a dir, un tros de pergamí, que a més eren petitots, però també es podien cremar per un paper, ja, per descomptat, molt més. Per tant, moltes vegades, algun d'aquests documents importants que reflectien drets concedits pel comte a un privat o a un vassall seu, podia haver desaparegut, o podia haver estalviat, o podia haver-se cremat, o el que fos. I aleshores, a vegades, doncs feien, en una època posterior, un contingut redactat en una altra època d'un contingut d'aquell document que s'havia extraviat. Escolteu-me, jo he tocat molts pergamins, he tocat molts de pergamins. I, per exemple, a l'Arxiu Històric de Protocols de Barcelona, de seguida, tocant, només tocant, vull dir, no cal tenir massa idees de diplomàtica arxivística. Simplement tocant, home, mirant la lletra ja ho veus encara més fàcilment, però tocant el pergamí ja te n'adones que, ostres, aquest no és un pergamí de l'XI, sinó que més aviat és un pergamí del segle XIII. I per tant, n'hi ha. Per tant, la falsificació de documents es va donar, però moltes vegades el contingut que era falsificat responia a una realitat anterior. És això el que volies que expliqués? Sí. Bueno, molt bé. Maria, t'estàs a l'home, Maria? Sí, suposo que sí. A veure, el que passa que hi ha realment una iniciativa de Ramon Berenguer IV de demostrar els seus drets, o de la cancelleria d'aquella època del XII, de demostrar drets a la Conca, que no sabem ben bé si els havia tingut o no, més aviat podríem pensar que no. Per exemple, el document de 1954 que Ramon Berenguer I dona a Arnau Pere a Barberà, que és molt discutit. Aquest, clar, quan li comença a dir que arribarà fins a l'Ebre, amb la seva, sí, previsió, doncs és una notícia estranya, perquè no era pensable en aquell moment que poguessin arribar
Tot i que Ramon Berenguer primer sí que tenia alguna idea ja bastant més àmplia dels seus antecessors, no? Perquè quan ha arribat a Madrid ja comença a veure que la cosa és possible. Però podem parlar de falsificació, podem parlar d'interpolació. El que està clar és que Ramon, els comtes de Barcelona, a Barberà en concret, a Barberà, no tenen capacitat de maniobra, encara que es pugui reconstruir fidedigna o falsament el vincle vassallat. No ho tenen. I quan ell li còpia el document de donació als templers, perquè, i això ho has estudiat tu, Josep Maria, és a dir, que realment el document del comte d'Urgell de l'any 32 és imitat, copiat, el 35. Sí, sí, el 35, el comte de Barcelona. Exacte, i fa el mateix document. Aquí el que està intentant és esborrar i dir, no, no, això ho he donat jo, no ho has donat tu. Servint el mateix document. Sí, sí. Per tant, alguna cosa va passar en el sentit de voler atribuir-se un poder que no té realment, penso, això ja és una opinió, que no té realment fins que no conquereix, en aquest cas, aquí, Siurana. Ja. Ara, això també ho fan els nobles, eh? Sí, sí. Els nobles també s'inventen donacions, o no? Sí, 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 sí. A tothom. Sí. Tothom que pot o tothom que té patrimoni. I que no té la base legal per demostrar davant d'un jutge que aquella propietat és seva. Bueno, després ja no els judicis. I en els judicis algunes vegades s'accepten i altres vegades se rebutgen. És a dir, els jutges no sabien diplomàtica arxivística, però home, sabien si el comte de Barcelona en aquells moments només era comte de Barcelona o si era rei de Tortosa. Per tant, la dificultat de saber llatí, de llegir documents, si els llegim, damunt hi ha el risc que aquests documents siguin falsos. Ja, complicada la cosa. No es la feina. Complicada. Avancem fins al segle XII. El segle XII és el gran segle de la reconquesta efectiva. Però fer un incís sobre la falsedat documental. Una manera en què podem començar a ensumar, no? si és fals o no, és els trasllats. És a dir, sí. Quan un document arriba en còpies posteriors que s'ha traslladat, doncs, bueno, aquí és la primera sospita que has de tenir. Sobretot si són documents importants i no tens l'original. Dius, trasllat de tal, trasllat de qual, dius, home, això on està l'original? Que no es conserva, a vegades. Però els trasllats poden ser... Va, encara t'hi afegeixo una altra cosa. Vinga, doncs. Hi ha algú de ningú dir? No, no hi ha ningú de dir. Per exemple, la carta de donació de Ramon Berenguer IV als habitants de Vimbodí... És falsa? No és que sigui falsa. A la datació, aquests documents comencen primer el nom del comte, dono els... a Vimbodí, els habitants, que ja diuen els habitants que ja habiten a Vimbodí i els que vindran, etc. Aquest lloc perquè hi visquin, conreen les terres, etc. Amb les condicions que em donin una novena part de les collites i al final hi ha sempre la datació. I la datació, generalment fins a 1151 o 1150, és pels anys. Aquesta és la diferència de nosaltres de la resta de la península ibèrica. Nosaltres datem pels anys de coronació dels reis francs. Dels reis de França. A Castella no, eh? A Castella daten per l'era hispànica. 38 anys abans que l'era comuna, la nostra. Veieu quina diferència, eh? Bé, per tant, després, moltes vegades, a Castella continuen datant per l'era hispànica i aquí, a partir de 1150, ja s'introdueix l'any, diguem-ne, la data comuna, que és l'any de l'encarnació o l'any de la nativitat, bueno, diguem-ne, però s'introdueix la datació comuna a la que tenim nosaltres avui. En el document de donació de Vimbodí, que conservava l'arxiu de Poblet, bueno, que conservava el monestir de Poblet
perquè després Vimbodí va ser donat al monestir de Poblet i quan es donava un bé, es donaven també els documents que certificaven que aquell bé, doncs, a partir d'aquell moment, el posseïa, doncs, el donatari, no? Bé, en aquest document de Vimbodí, curiosament, l'any de la coronació del rei Franc, que ara no me'n recordo quin és, li van esborrar un pal. Perquè els documents, els anys, no estan pels números que nosaltres utilitzem ara, estan per números romans, és a dir, pals, els quatre pals, ja sabeu, els tres pals eren uns, els deu, les X eren 10, les L eren 50 i les C doncs eren 100, no? I les M eren 1000, però la M no la posàvem mai, sempre dèiem milèsimo. Bé, per tant, què van fer? Doncs algú, i probablement van ser els monjos de Poblet, van esborrar un d'aquells pals i a partir d'aquell moment no se sap mai, és a dir, està esborrat, no se sabia l'any, diguem-ne, de la donació del comte de Barcelona de Vimbodí a la gent de Vimbodí. Això què vol dir? Vol dir que d'alguna manera Poblet considerava que Poblet era anterior a la fundació de Vimbodí. Tot això tenia a la llarga interès econòmic, en el qual no m'explanaré, però només sapigueu que fins i tot hi havia aquest o es dona a la història el fet de que s'esborra un pal per tal de desfigurar la data, diguem-ne, d'un document. Quin rotllo us estem fent? Jo afegiré un altre raspall de document, que sí. És el 1150, és a dir, a la donació de Ramon Berenguer IV del monestir de Poblet, no? Als monjos de Fontfreda, hi ha algunes de les còpies que publica Agustí Altisent que està raspat el número 1, de manera que és 1150. Val? Això no vol dir, alerta, que no hi hagués, potser, ell ho va deixar una mica a l'aire, sí. Alguna qüestió prèvia al 1150, inclús alguna donació. D'acord? De fet, hi ha un donatiu de Cardona al 1150, sí. Per tant, és versemblant que ja hi hagués alguna comunitat cistercenca que hauria rebut quelcom aquí a Poblet. Però la pròpia comunitat, i això és una activitat de l'escrivania monàstica, hauria raspat aquest u per tal de donar... Com el tema de Vimbodí. Exacte, el mateix, per tal que fos la data de fundació de Poblet el 1550. D'acord? Sí, bueno, ja veu... Una mica el fil del que... Sí, sí, ho expliques perfectament bé. Ja veieu que està complicada, doncs, la cosa, eh? Els uns raspaven, els altres estripaven. Bueno, situem-nos al segle XII, el moment de plena reconquesta, o la definitiva ja. La diferència entre el segle XII i els intents anteriors és que aquí apareixen els ordres religiosos. Fins al moment, fins a aquesta època, al capdavant hi havia famílies nobiliàries, Cerveres, etcètera, etcètera. En aquest moment apareixen els templers aquí. Els templers venen, sembla, propulsats per la corona. És la corona la que els diu als templers, va, doneu-me un cop de mà o el que sigui. Això ho ha estudiat la Maria, els sants també, però la Maria més en profunditat. Aquesta sembla que competència soterrada, no? Per de dir, bueno, parem els peus els senyors feudals, perquè hi vull entrar jo, no? Va per aquí. Per 5 cèntims d'això, hem de veure o hem de pensar en termes ja generals d'Europa, d'Europa de l'Occident feudal, que hi ha una diferència entre el segle XI i el segle XII. El segle XII, com deia Marc Bloch, és la segona edat feudal en la qual ja no tindríem un predomini de les aristocràcies militars de l'autarquia i de la fractura territorial, sinó que apareixen noves formes polítiques, això vol dir, en el cas d'Europa, i subsidiàriament aquí, la monarquia i els comtes, això vol dir també noves institucions religioses,
hi ha una renovació monàstica molt important que encapçala el sisté, però que també hi participen de forma contundent els ordres militars. Això vol dir també i sobretot l'aparició de viles i ciutats. Per tant, tenim, segons deia Marc Bloch, la primera i la segona edat forta. A partir d'aquest esquema genèric, el que podem observar aquí també a la Conca és que d'aquesta condició, situació fronterera que hem vist que va predominar, com s'ha dit ara, fins al 1150, xifres rodones, sí? Es passa a una nova condició, encara que encara estava per conquerir Siurana 1153. Però es passa a una nova situació. Quina és aquesta situació? Bé, la situació és que aquests llinatges nobiliaris tan importants com el Cervera no volen que aquí hi hagi competidors i intensifiquen tot el sistema d'enfeudació, colonització, a partir de les Esplugues, Espluga Sobirana i Espluga Jussana, Pons i Ramon de Cervera. Aquests dos senyors tenien probablement l'ambició de conquerir Siurana, no diré de forma privada, però sí de tindre un lideratge que el comte no estava disposat a acceptar. Per què no estava disposat a acceptar? Home, havia fet la reconquesta més important que hi ha hagut a Catalunya, de fet, que és Tortosa, el 1141. Sí. Això li va donar un prestigi espectacular. Havia aconseguit doblegar, en un cert sentit, el comte d'Urgell i l'havia fet passar el seu per Lleida. I com anava a consentir que hi hagués aquests Cervera, per dir potser els més emblemàtics, però no eren els únics, eh? Podem esmentar Pere de Puigverd una miqueta més tard, que en definitiva governaven la Conca de forma, no diré independent, però quasi independent en referència a aquests poders comtals que estaven també d'alguna manera desenvolupant-se. I és en aquest context, en aquestes circumstàncies, primer tindríem aquesta posició de Barberà que no acaba de fraguar, que no acaba de fraguar, si més no, al moment de la dotació, que és 1135, perquè naturalment encara estem en plena frontera i, bueno, tu ho explicaràs millor, després també tindran dificultats per acabar d'assimilar aquesta posició, però en canvi, el que sí que li va funcionar i de primera va ser la incorporació dels cistercencs. Els cistercencs ja havien arribat a Catalunya, ho havien fet a Vall d'Aura, i tenien, com dèiem, un prestigi i, a més, unes condicions, jo crec que les condicions de que no eren d'aquí, que eren de fora, va jugar al seu favor, perquè el que es buscava era una dominació, un senyoriu. Els monjos són també senyors, són senyors col·lectius, que estiguin d'alguna manera lliures dels interessos locals o regionals. Sí? A més, de la plena confiança del comte, després d'un tema que no és menor, els ser ordres regulars, els ser cèlibes, tenen una, diguéssim, conservació del patrimoni i unes condicions d'estabilitat que no tenen els senyors feudals, i tot això els va fer molt favorables a que poguessin entrar en la zona veïna, a les Esplugues, per fer un cert moving, una certa rivalitat, una certa competència, o si més no, per tindre el comte, en aquest cas, el Montbaraguer IV, en un primer moment, però també successivament el seu fill, Alfons el Cas, uns aliats que no eren senyors, que no eren milites, que no eren tampoc vilatans i que, com es va demostrar, doncs van respondre força els interessos finalment de la Casa Reial, finalment. Inicialment doncs, la cosa va ser més moguda, molt més moguda. Van tirar un parell de dècades en arribar a estabilitzar aquesta autoritat. Bueno, així és com ho veig jo, no sé. No, jo coincideixo molt amb la doctora Bonet. Aquí, a la Conca de Barberà, els comtes i després els monarques, els comtes-reis, el que van voler evitar és que tota la comarca, tot el territori estigués en mans de la noblesa. Aquí hi havia nobles importants. Els Cerveres eren impressionants tot el que tenien. Perquè tenien, heu sentit parlar mai dels comalats, algú mira així. Els comalats és tot aquest territori que va des de Tarrés, per totes aquestes muntanyetes, etc., fins a Cervera. Tot això era dels Torroja, uns que venien de dalt de Solsona, que a poc es van anar, els Cervera, que van anar baixant, bueno, van arribar fins a Baixa Tortosa, també, perquè van participar
en la conquesta. Per tant, aquests eren importants. Els Puigverd de Barberà, aquests també eren importants. Eh? Aquests venien de Ponts, eh? I també tenien tota una sèrie de territori que arribava fins aquí a Barberà. Bueno, després a Vinaixa. Teníem aquests. Altres eren els Oluges, el Gombau d'Oluja, que tenia, bueno, fins i tot va tenir Solivella, el Gombau d'Oluja, que hi havia tota una sèrie de nòmades, els Buixadors, també, Terrés, Normanda, etc. Hi havia una sèrie de nòmades que estaven ocupant el territori, per tant, els comtes que els interessava, neutralitzar la potència en aquesta petita comarca, en aquest petit territori, no parlem ja de Santa Coloma, perquè aquí hi havia els Caral i el Santa Coloma, tenien també tot ocupat. Aleshores, què va voler? Doncs fer alguns llocs que fossin de senyoriu real. El més important, Montblanc. El més important, Montblanc. Però després, el monestir de Poblet, Vinaixa, no, Vinaixa, l'Espluga Calba, bueno, Vinaixa també. És a dir, fer tota una sèrie de poblacions que no fossin de senyoriu, diguem-ne, nobiliari. Més tard, el seu fill, Alfons I el Casca, farà donar la carta de població i franquícia de Serral, una altra població que doncs equilibrarà el territori de manera que els nobles no tinguin tant de poder. I a més, aquest, el comte compra forès als nobles, de manera que se'l reté per ell. Fins i tot compra una cosa que ja havien donat els seus avantpassats per tal d'evitar que la comarca estigués massa en poder de nobles. El cas de Barberà. El cas de Barberà i el cas dels ordres militars és igual. El comte d'Urgell, el comte de Barcelona, donen Barberà als templers, però escoltem, això els hi donen 1132-1135. Però els templers no venen aquí, eh? Els templers no vindran fins l'any, fins a la dècada dels 70, ei, i serà un solsoní l'Arnau de Torroja, emparentat amb els senyors de l'Espluga de Francolí, que tiraran endavant que a Barberà doncs instaurarà i crearà una comanda del temple. Per tant, coincideixo amb el que deia la Maria, que efectivament hi ha un interès dels comtes, sobretot per neutralitzar el poder que la noblesa pugui tenir en aquest sector de la Conca de Barberà. I això podria estar relacionat amb el fet que a partir del segle XI es recupera el comerç interior, bàsicament Tarragona, Lleida, per tant, necessiten controlar aquest accés del camp de Tarragona cap a les planes de Lleida al rei, que, i per això promociona que Montblanc canviï de lloc. Això segur, això segur, això segur, això segur. Hi ha una cosa que diuen alguns dels autors, que el comerç en aquells moments passava per dalt, pel darrere, diguem-ne, de les muntanyes nostres d'aquí de Prades i que s'havia oblidat la via romana que passava per la conca. A mi em costa molt de pensar això, eh? No ho sé. No, què ho diràs tu? El que refereixes potser és quan es comencen a instal·lar els senyors feudals a la plana, sí. És quan realment se talla el comerç entre Lleida, que encara és musulmana, i el litoral. Aleshores, de Lleida passen per dins per anar a Tortosa, però efectivament la via romana segueix i és la que es recupera, de fet, sí, al segle XII. No, i per això es crea Montblanc. Exacte, i per això es crea Montblanc, perquè aquesta situació intermèdia i que d'alguna manera permet restaurar aquesta via comercial. Però tot just en el plet de Pere de Puigverd, en 1157, Ramon Berenguer IV l'acusa la cúria que li munta a Lleida, l'acusa d'interceptar les mercaderies i de saltejar... Però és el 57, per tant, això ho dic quatre anys. Exacte, el camí. Molt bé, doncs
acaben de tocar les campanes de Santa Maria, les 8. Hem obert... Ho hem començat, a veure. Hem obert aquí. Bueno, Joan, aquí fins als apunts, què? Què falla? Què falla amb els apunts? Hem obert un munt de fils nous, ja veieu que... Bueno, no parlant del més important, que és el poble, la gent. De la gent ens ho preguntarà la mateixa gent. Ah, va, molt bé, pregunteu-vos. Si us sembla un torn, perquè voleu... Heu atès alguna cosa, suposo, eh? Si no, sí. Fet una visió molt general, però, escolta, hi ha una cosa important, que tot el que estem dient, més o menys, ho podeu baixar per internet. Si us interessa realment què va representar, com es va donar la reconquesta de la Conca i com es va donar també la colonització de la Conca. Els nostres articles, tant els de la Maria Bonet com els meus, els podeu baixar doncs, per internet. La Maricela tenia una pregunta. Bueno, ja sé que anava d'ordres monàstiques... No. Però bueno, dins de l'Església també tindríem els arquebisbats i els bisbats. Llavors, bueno, per... no s'ha parlat molt, però també veure en, aquesta, no? En aquests moviments... Sí, podeu parlar de l'Església. Perquè hem estat parlant de que el comte sí que no, té aquest interès cap als monestirs, no? I cap a l'ordre monàstica, perquè al final és una cosa que ve de fora i no està contaminada. Això vol dir que el que seria l'Església, l'arquebisbat, aquests temes, doncs, va, podria ser, no? Que ja és viciat. Jo només em diré una coseta. La major part de les esglésies són pròpies dels senyors. Eh? És el senyor que... Hi ha dos elements importants en un poble, el castell i l'església. Sí, però em refereixo que al final la trepitjada també haurà posat-se i el bonic també té presa de nou, no? Una mica de I a molts llocs, a l'església, home, hi ha el 1154, exacte, que hi ha la primera relació de les parròquies a la comarca. Però moltes poblacions no hi són, perquè encara són esglésies pòpies. Per exemple, Solivella no hi és. Eh? I hi ha altres poblacions. Eh? Després, progressivament, el que seria el bisbe va recuperar, per dir-ho d'alguna manera, aquestes esglésies. Eh? I aleshores, en documentació posterior, ja ens apareixen moltes més esglésies doncs, com a propietat de la diòcesi i, per tant, els capellans ja no es posen al senyor, que, de fet, quan hi ha l'església, sempre el senyor, d'alguna manera, ha de garantir el manteniment doncs, del capellà. Aquí tenim el famós Pere de Pinós, és el capellà. Volia esmentar justament, perquè clar, no és el que dius d'esglésies pròpies, ja, sí. En realitat, el que predominava, pràcticament fins a mitjans del 12, és que els senyors tinguessin les seves esglésies. I és tan extrem que Pons de Cervera, o Ramon, potser és Ramon, no, Ramon de Cervera, dona des del Barca fins al Callar a un eclesiàstic que es diu Pere de Pinós. Aquesta potser també seria una de les raons per les quals es van donar aquestes noves organitzacions eclesiàstiques, perquè sí, volien també, d'alguna manera, desmantelar aquest sistema d'esglésies pròpies, que, com molt bé dius tu, en la butlla de l'Anastasi IV del 1154 surten algunes esglésies. Per tant, sí que estan vinculades a l'arquebisbat, però ni de bon tros la majoria d'elles. O sigui, surten algunes. Un altre tema que no deixa de ser curiós, la confluència en base de ser una part del territori d'aquest comtat de Manresa, que són de la diòcesi de Vic. Això és el que em refereixo. Des de Santa Coloma i tota la part de dalt és diòcesi de Vic. A ells com els afecta tot això, perquè al final no, els que venen cap aquí també no, procedeixen molts d'allà i al final les relacions també les tenien amb els seus bisbats. Llavors, referia una mica més cap aquí, no? Si al final aquestes diòcesis també tenien algun interès dins d'aquestes zones, i si part de donar aquestes parts que serien al final pels religiosos a ordres monàstiques seria també per frenar això, no? Aquestes relacions que hi podien haver ja prèvies... Aquestes ordres religioso-militars i monàstiques, concretament els cisters, estan exemptes de la... Sí, els tablers també. Exacte, estan exemptes i per tant tenen una autonomia eclesial molt pronunciada. Els tablers tenen també capelles pròpies. Exacte.
No. Això em referia, si si hi ha una comanda, això, no? Si no hi ha comanda, no. Si no hi ha comanda, no tenen cap allà cosa. Què més? Sí, ja, s'ha parlat bastant de 1100, entre 1120 i 1150. I s'ha parlat de nòpoles i gent poderosa. Pregunta. Del Pere Berenguer, el de Vilafranca. Sí. Treballant per Berenguer IV, potser va començar a colonitzar primer Vilaverd i després Duesaigües. Sí. No sé si és cert o no. Ho vaig equivocar. Si m'ho preguntes a mi, doncs la veritat és que no ho sé, però el més normal és que primer colonitzés Duesaigües i després Vilaverd. Sí, el més normal, però tampoc ho sé. No, jo crec que sí. No, jo crec que primer va donar Duesaigües. Sí, és com ho recordo ara. Jo ho tenia al revés i, bueno, doncs està molt bé, no? Perquè finalment... No sé, però la dinàmica és la mateixa, en el sentit d'establir una vicaria. I una vicaria era una organització diferent a la típica feudal, perquè era establir un representant, un delegat del comte, en aquest cas, en aquest territori. Per tant, estava procedint de forma diferenciada. Jo crec que la notícia interessant és aquesta. I després, naturalment, s'acaba traslladant aquí, a Montblanc, ja el 1163, quan al fons doncs, fa el moviment aquest. Però al final, el que és interessant, penso, és vicaria i castlania com dues circumscripcions noves en respecte al mapa feudal anterior. I a més, no només hi ha el veguí, per dir-ho normalment, o el vicari, el Vilafranca, el Montblanc, escolta, en tenim un altre d'important, de vicari o representant del comte que organitza la colonització, la distribució dels camps, que es diu Porcent, quin nom, de Cervera. Porcent de Cervera. És el que té la responsabilitat de Ramon Berenguer IV de distribuir el terme de Vimbodí entre els nous pobladors. I a més, això ho fa, jo entenc, el 1140, que crec que és l'any que van raspar els monjos de Poblet, i al mateix temps, el 1148, això mateix ho fa a l'Espluga Calba. També, com a vicari de Ramon Berenguer IV, doncs, distribueix les terres i assigna espais a cada nou habitant, cada nou colonitzador, perquè pugui fer les cases. I probablement també ho fa a Vinaixa. Però bé, a Vinaixa no em consta. El vicari. Ja està. No, una observació, diguéssim, des d'aquesta banda, sobre tots els medievalistes que estudieu a Conca. I és que generalment s'estudia des de l'òptica dels límits de la comarca a l'època moderna. O sigui, la Conca no comprèn Cabra en cap cas, ni es parla mai de la Coll de Cabra, que ho he estat parlant tota l'estona aquí, perquè Cabra era l'únic pas natural. Ho tenim apuntat, però, eh? No per dalt a la muntanya, només ja si no hi pot passar. L'únic pas natural entre el Coll de Balaguer per anar de Tarragona cap a les Terres de Lleida. Tenim la constància del document del 980, citat el document en l'hereditari d'aquí, d'Envigats, del 945, ja cita en el Coll de Cabra. I quan parles de la història de la Conca i hi ha la relació, no surt mai Cabra. Cabra tenim la mala sort de ser un poble situat a la Conca que pertany a la Cabra, o sigui, no som de ningú, ni se n'enfuiden els de la Conca ni els de l'Alt Camp. Ens trobem una cosa que jo volia fer una pregunta molt concreta sobre el tema dels documents que us volia traslladar. A Cabra passa un cas molt curiós, la ràtzia del Mansur destrueix aquesta mena de torre o castell que hi podia haver, és que de l'any 1985 era de desert, però el mateix Comte Borrell, el 1011, dona amb uns monestir benedictí de la Ligúria, Santa Maria i Sant Martí del Vega, sí. A la Ligúria, dona el terme de Cabra i el terme de Sant Pere de Riudellines, que no recupera fins al 1760 com el Berenguer IV, que torna a recuperar els termes cap a la seva zona, per una raó molt clara, i després això ja ho he dit aquí, la pregunta que després,
Cabra, i realment és un, hi ha un peatge, al Coll de Cabra hi ha un peatge, és Vila-real, el rei s'ho per ell, i construeixin indústries. O sigui, tres molins, una pedrera, sí, un pou de gel i una pedrera de pedra negra, d'una manera, de tot això, en aquesta època que parlem. Però és curiós una cosa del document que estem referint-nos del 1011, del segle, per tant, 11, no? Sí. Que és del document de Borrell II, el número 99, per d'alguna manera, que diu, llegim el document d'aquesta data, que es va transcriure i està escrit l'any 1188. O sigui, aquesta transcripció d'un document antic, que vol dir que es perdia el document antic, el transcrivien tal com era, o com funciona això? En principi podia ser d'aquesta manera. I a vegades fins i tot feien còpies imitatives. És a dir, no és la mateixa lletra a començaments o en el segle X que en el segle XII o en el segle XI. La lletra moltes vegades varia. I per tant, a vegades els notaris que doncs, copiaven un document anterior, fins i tot imitaven la lletra que feien en aquella època anterior. Però si no, en general, els documents que se'n feien una còpia, en general, al començament deien hoc est translatum, és a dir, això és un trasllat d'un document de tal, de tal, de tal. I aleshores, generalment també, home, més cap aquí, en lloc de signar aquell document trasllat un sol notari, a vegades ho havien de signar tres, però generalment sempre posaven això és un trasllat, hoc est translatum. Recomano, si em deixeu, que quan feu l'història de la Conca, tanqueu la Conca per aquella banda, es quedarà Cabra cap aquí. Josep Maria, ho teníem apuntat, Cabra, teníem no, apuntat. No, no és Cabra, Cabra, Figuerola, mira'm la... No, a Figuerola, Figuerola... Figuerola ja no, Cabra, Cabra sí, Cabra sí. Figuerola sí, també. Cabra va ser de la Conca fins al 1916, clar. Se'l va córrer amb algú posat del camp. Com Terrenys. Terrenys també. No, no, a la Conca hi havia un seminari que es deia l'Escut, que l'any 1916 va dir, veiem amb sorpresa que Cabra, algú, la Diputació de Tarragona, el Conde de Romanones i tota la història, li han posat el nom, un cognom, perquè els pobles que es deien igual els hi podien buscar una altra cosa, no, romans i van dir fotent del camp. I a l'article Cabra diem, tenim clar que Cabra, per dir d'una manera, per molt que es digui del camp, té sos peus ben arrelats a la Conca. Això és veritat. Però ho teníem apuntat, Sí? Sí, de veritat. Bueno, teníem apuntat Cabra, teníem apuntat Terrés, o les Cugacales... Per això he dit jo, abans del començament, que parlaríem de la Conca de Barberà estricta i dels pobles adjacents, entre els quals, òbviament, Cabra, malgrat que no n'hagin parlat específicament. Com s'ha de tancar si no passarà l'aigua per dia? No, estem d'acord. Què més? Hi ha res més? Home, jo sí que, només per acabar, volia només dir una cosa. Sabeu que per avançar 40 quilòmetres que van des del castell de Caral fins al castell de l'Espluga de Francolí, per lliure, van estar 250 anys. És moltíssim, no? Home, a Castell això no era més ràpid. Però per avançar 40 quilòmetres, 250 anys, Déu-n'hi-do, no? No? Sí, sí. A mi em costa molt. La cosa estava complicada, Josep Maria. Òbviament, aquest era un lloc que era complicat. Jo crec que era complicat. Doncs què us sembla? Si no hi ha més preguntes, ho deixem aquí. Gràcies per la vostra assistència i esperem que us hagi agradat. Bueno, sobretot nosaltres ens hem divertit, Moltes gràcies.